Efectivamente, esta noche tenemos ya la primera traca que tenemos que tirar mensualmente y para tal efecto viene el mestre mayor, el señor Latorre, el qual dispararà la traca al final de la nit quan ja tinguem entregats tots els premis als artistes i firmem el contracte de la falla d'enguany. Moltes alegries i al mateix temps molt de reencuentro en la gent que vindrà esta nit i tots aquests mesos fins a arribar al mes de març. Gent que es comença fa 50 anys i que ara està retornant i venint a la falla. Tots els mesos tenim activitats perquè tenim mensualment una activitat, com avui per exemple és el tema dels artistes fallers, després n'hi ha un altre mes que serà dedicat a la poesia, un altre... Bueno, així fins que arribem al mes de març. Tinc així precisament el llibret este que han fet en commemoració del tema i pel mes d'octubre tenim la traca de l'aniversari, nit de la poesia i al mateix temps entregarem la medalla d'or de la falla a la Mare de Déu dels Desemparats. Això el més proper. Després ja, poquet a poquet, anirem, diguem-vos exactament tot el que hi ha. Sí, per supost, totes les comissions d'ací al voltant de la falla estan avisades per si volen vindre a estar en companyia nostra i esperem que vinguin, però no avui, sinó avui, el mes que ve, l'altre, i així successivament fins a arribar el dia 19 de març, on cremarem la falla i acabarem el 50 aniversari el millor possible. Tenint en compte que enguany, a part de ser jo el president, la meva neta és la falla major infantil i d'alguna manera per mi és més emotiu encara.